Hola, esteu escoltant un nou episodi de Sons en el Temps, aquest podcast, el vostre podcast de referència, on parlem de música sempre a partir de la temporada de concerts del Teatre Auditori de Granollers. Estem, com sempre, als estudis de Ràdio Granollers, amb en Lluís Ruiz, el control tècnic, i us parlen un servidor, l'Oriol Padró i la Laia Saperes. Hola, Laia. Hola, hola, què tal? Molt bé, ja hi tornem a ser, no? Aquí som. Estem a punt per començar aquest episodi en el que parlarem d'un nou concert del cicle de música de cambra del Teatre Auditori, el cicle Carles Riera, que ja les nostres oients ja saben de què va, que cada episodi intentem aquí anar-ho explicant, i que avui tenim una proposta molt actual. Sí, de música contemporània, de música actual, que és una cosa que sempre diem que ens agrada molt que passi. I que es programi, exacte, que s'impulsi, tant i tant. Sí, que només podem fer que felicitar-nos, o felicitar l'organitzador del cicle. I és que el proper 24 de març, a les 8 del vespre, tindrem un concert a càrrec del grup Barcelona 216, que ens presentarà la música de Marcus Lindberg. No sé si en general sona gaire aquest nom, de fet a mi tampoc em sonava, no. I el vaig haver de buscar una mica per preparar el podcast d'avui. Exacte, avui, sí, he hagut de fer recerca, Doncs, escolta, tu, anem a veure com sona aquest Marcus Lindberg. Doncs aquesta música per piano que va sonant de fons, o deixarem que vagi sonant mentre xerrem, és una mostra del que sentirem al concert. Això concretament són els Piano Júbiles de Marcus Lindberg. I qui és aquest senyor? Doncs... Això va, explica'ns una mica, que no el coneixem, Oriol. Presentem-lo. És un músic nascut a Finlàndia l'any 1958. No sé si s'ha entès, però he dit Finlàndia, perquè he fet un embolic. Finlàndia, 1958. I és un dels compositors més reconeguts d'aquest país. De fet, no comentàvem, Laia, que és interessant el pes que tenen aquests països del nord d'Europa en la creació musical avui en dia, oi? I tant. I com s'ha impulsat doncs, aquesta creació, podríem dir, més actual, i com sentíem en aquesta música una mica eteri, no? Jo ja m'he transportat molt en un maco. Ambient molt, molt nòrdic, molt escandinau, sí, tot plegat. Sí, sí. Veus allà al mig de, sí, sí, de les extensions de neu, no? Així és. I sí, sí, és que és, encara més concretament és molt interessant el pes que té Finlàndia, un país petit amb només 5 milions d'habitants, d'on han sortit noms molt importants en l'àmbit de la música clàssica i que sobretot aquestes últimes dècades, no, Oriol? Sí, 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 ha sortit gent com el mateix Lindberg, però també S.P.K. Salonen, en Rautavaara o la Kaija Saariaho. Són noms difícils, eh? Noms difícils de pronunciar, així és. Sí, i, de fet, escolta, ara has anomenat algun dels referents d'aquesta música clàssica dels països escandinaus, però abans d'endinsar-nos en aquest concert, m'agradaria fer una pausa a una de les amigues de Marcus Lindberg, de qui estaves ara presentant del concert del TAC, després hi tornarem, però amb que l'has anomenat una mica així de passada i, escolta, déu-n'hi-do, es mereix una... Li dediquem una estoneta? Una estoneta. Vinga. I és que és la Saariaho, que potser de nom, per si algú vol pronunciar-ho bé, com es diria? Kaija? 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 A mi se m'escapa, ho deixarem jo diria, aquí. Jo diria Kaija. Kaija, en català, Kaija. Sí. Doncs, com dèiem, aquesta compositora va compartir una bona amistat amb Marcus Lindberg i, sobretot, en unes trobades que es deien Ear Open Society. Com ho traduïm, això, home, Oriol? Societat d'orelles obertes. Ah. Orelles obertes, m'agrada molt, eh? Què vol dir exactament aquest concepte? Què creus? Vejam, m'ho estàs posant complicat, eh? Bé, impulsar la música clàssica i contemporània. Clar. Sobretot difondre-la... Sí, sí, obrir la ment, no? Obrir la ment, obrir les orelles, escoltar, importar-la... I una mica és això el que trobarem en aquest concert del TAC. Home, és interessant aquesta idea també
d'escolta, no? Aquesta idea de dir d'escolta activa. No? Ara això li poso jo, però... No, que a vegades sembla que sentir música és sentir música, escoltar-la. Escoltar-la és diferent, no? Mira què passa, fes-te preguntes, no? Doncs aquests cercles van coincidir, seria Juan Marcus Lindbergh i... deixa'm ara fer una petita pausa, perquè les oients no ho saben, però avui és el vuitè episodi de Sons en el Temps. Sí, és el vuitè episodi i som més de març. Aquest concert, abans ja ho dèiem, serà ara a finals de març. Ja veig per on vas. I, clar, ha sigut també el 8 de març. Clar. És a dir, que potser és un dels mesos de l'any en què s'intenta visibilitzar, difondre, donar a conèixer diferents... a espais en general de la dona, no? I doncs, per què no, des d'aquest número 8 d'aquest episodi, també doncs, intentem fer una pinzellada en aquesta compositora que, escolta'm, em sembla que no era qualsevol. No és qualsevol. No és qualsevol, exacte, com si ho dic en present, perquè estem parlant d'una compositora viva, exacte. Sí, sí. I és tot una referent. De fet, se la considera una de les dames de la música contemporània doncs, en aquests països del nord i que ha estat molt, molt, molt premiada. De fet, no fa gaire temps, fins i tot el Palau de la Música a casa nostra també se l'havia programat, com dèiem, en cicles que intenten, doncs, a dia d'avui, difondre músiques que potser pels les oients és una mica més un registre nou, més desconegut... El que és interessant d'aquesta compositora i, en general, de l'associació, tot aquest corrent sorgit del Open Ears, que és que reivindiquen una mica la tradició de la música contemporània que ja ve de les avantguardes, però no renuncien a entendre's amb el públic. Uau! No? Que a mi és el que trobo molt atractiu. Jo crec que un nou enfoc, no? Clar, i que dona... I aquesta cosa de l'avantguardisme era com... No, tu, això és només per gent que en sàpiga molt, si tu fas coses que la gent entenguis que t'has venut al mercat i aquestes coses. I una mica aquest corrent de Nord-Europa intenta... Dir, a veure, podem fer coses experimentals, no? Atonals, jo què sé, exacte. Podem fer moltes coses, trencant amb la tradició, tradició tradicional. No? El protocol, sí, potser, o l'herència. Podem trencar no? l'herència de sempre i buscar això. Fer coses noves, però tampoc no cal que cada dia tot sigui nou i si tu ja has fet això jo ja no puc fer-ho, sinó que explorem-ho, allarguem-ho i intentem que serveixi per comunicar i que pugui agradar a la gent. Arribar potser també no al públic d'avui, no? Però, clar, exacte, arribar al públic d'avui, exacte. De fet, aquesta compositora, a part, és curiós perquè és molt polifacètica i té un registre en el que ella compon des de música operística fins a tocant la música electrònica, que es diu ràpid, això, no? D'una banda a l'altra. Sí, sí. I és per això també que ha estat molt, molt premiada. I, per tant, doncs, no deixen de ser noms importants en l'escena musical internacional dels últims 50 anys. És interessant el que dius de música electrònica, també, que, com també, clar, que a vegades associem música electrònica a la música d'oci nocturn, diguéssim, no? Saps què vull dir? Que no és només això, la música electrònica. Sí, evidentment, és un tipus de música electrònica, però hi ha molta música electrònica que també és per escoltar-la i prou. En un concert. Sí, tranquil·lament, no? Que també és divertit, això. En aquest ambient nòrdic, eh? Exacte. És que estan moltes hores a casa, aquesta gent. Ah, clar, tenen molt temps, viuen molt bé, exacte. I tenen molt temps per alimentar l'ànima amb música. Exacte. Escolta, un dels altres referents d'aquest panorama podria ser també el veterà Rautavaara, no? És una miqueta el pare d'aquest boom de la música finlandesa, no? Ja és més antic. A mi, de fet, mira, m'agrada molt una peça de Rautavaara, que és molt curiosa, que es titula Cantus Articus, i apareix un instrument solista poc habitual. Doncs aquesta peça que se sent, aquest cantus articus, aquest cant àrtic, si ho heu identificat, aquest instrument estrany que us deia, és
el cant de les grulles. Mm-hmm. Això, aquesta obra, de fet, en Rautavaara l'entén com un concert per ocells i orquestra. Val? Bé, se'n va anar a passejar per, no sé, per allà, per camp. L'Àrtic. Sí, per l'Àrtic, exacte. Pel camp de l'Àrtic. I va anar gravant el cant dels ocells, i llavors això és el que, sobre aquests cants, llavors ell escriu una partitura per l'orquestra, que també s'hi afegeix. Vull dir, realment dona aquesta sensació, vull dir, bueno, no sé, a mi total. És una peça que em xoca molt i em toca molt. És molt. Sí, a més, jo només d'escoltar-la ja tens sensació de sentir, no?, aquest paisatge sonor d'animals, d'ocells. Mm. No deixa de ser una música programàtica, no?, també, potser. En certa manera, clar, sí, és una manera diferent de fer-ho. No és allò de reproduir el cant dels ocells amb una flauta, sinó exacte. Que directament poses el cant dels ocells sí. Allà. Està així, sí. De fet, és en aquesta època en què Rautavaara escriu això, que és el 72, o sigui, a principis dels 70, quan comença aquest boom que dèiem de la música de Finlàndia, coincidint en un moment de creixement econòmic... De... L'estat del benestar. Exacte, una mica que és un invent d'aquesta gent d'allà dalt. Tal qual. I bueno, realment, en aquest país, a més, es fa com una aposta a nivell de subvencions, de programes polítics, etc., per apostar per la música com a element cohesionador, o identitari, o el que sigui, que aquí és una mica on neix aquesta associació orelles obertes que dèiem, aquest Korvat Auki o una cosa així, es diu en finlandès. I bé, això que dèiem, que reunia gent jove, que volien que sense renunciar a l'herència de l'avantguardisme, volien tenir una actitud més propera al públic, a més ho acompanyaven també de conferències, cursos, xerrades, debats, tot això era una cosa que ara és com molt més normal, però amb els anys 70 i tant. Era molt innovador. Mm. Que xulo, tota una declaració d'intencions, cultural. Sí, i tant. També a mi em fa pensar sempre aquest debat entre un art, entre cometes, no sé, que a vegades s'anomena elitista, o un art que es mira molt al malic. A mi sempre em recorda molt, i a mi em va impactar molt ja fa molts anys, quan vaig llegir el llibre d'en Xavier Robert de Ventós, que és un llibre de l'any, mira, ho vaig apuntar, de l'any 63, o sigui que ja té un temps. Uns anys. Però, i és un llibre que es titula El arte ensimismado. A veure. I fa referència a aquesta idea. Ell, en certa manera, critica, en Robert Dantos, en aquest llibre, com les avantguardes fan que l'art només es preocupi de l'art. Ah. Que sigui això, que aquesta paraula que en castellà tenen tan clara d'ensimismo, no? Com traduiríem aquest Mira, ho he buscat. Ensimismado. Ho he buscat, i una paraula d'ús habitual en català, jo crec que no la tenim. La traducció seria entotsolat. Uf, però aquesta no la diem gaire. No ens sortiria dir-la aquí en aquests episodis del podcast. No, però clar, és això, és aquest art que diu, es posa a reflexionar tant sobre què ha de ser l'art, quins són els límits de l'art, l'art per l'art, l'art no té per què explicar coses, l'art no té per què fer-te sentir res, que al final l'art només parla d'art i llavors només interessa a la gent del món de l'art. Clar. I això una mica, clar, amb les músiques d'avantguarda també havia passat. No, mira, farem això, que veus... Fem unes tonalitats estranyes. Això només ho entén un músic, algú que li interessi molt l'harmonia, algú que... Però el s'allunya públic... S'allunya una mica de la gent... L'art com a llengua... Que sí, que l'art pot ser tot això, clar que sí, però també és un llenguatge o un... Expressiu, tal qual. Hauria d'arribar a tothom, que compartim, no? Una cosa per compartir, sobretot. No? Llavors, això ho perdia. I és interessant perquè realment hi ha aquest... A nivell musical, no? Aquesta gent del nord d'Europa va fer com el clec de dir, bueno, a veure, podem fer una música innovadora, però sense que només ens agradi a nosaltres, clar. No té sentit, no? És com que també es plantegen, doncs, trencar esquemes per un nou públic, no?, segurament, clar, buscant una nova manera per no quedar-se en algo tan en un marc teòric, tan conceptual, no? Clar, és que al final quina gràcia té, no, això? Vull dir que és molt interessant, però, clar, no surt de l'acadèmia i dels estudis i de... Com a artista, imagino, no?, com a músic... Com a compositor o intèrpret, la gràcia és que algú escolti que algú el que fas, no? Que i que... Sí, exacte, que és un, clar. Una relació sense el públic, tampoc no ets ningú, al final, no? Mira, i ara em ve al cap una altra cosa, que parlàvem del 8 de març i tot això, que això ja... No fa gaire ho vaig sentir... Mira, ho vaig sentir en un programa de ràdio, ara faré una d'aquestes recomanacions que faig jo, fora de guió. Vinga, hi ha un programa de Ràdio Nacional d'Espanya clàssica, Ràdio Clàssica, com es digui, que es diu... com es diu? Ara no em sortirà. Aquí jo sento un redoble. Música i significado. Ah. I el fa un senyor que es diu Luis Ángel de Benito, que és un personatge peculiar. Jo us el recomano, igual no us agrada gens, hi ha gent que li agrada molt i gent que no. A mi m'agrada. Jo no el conec. I ell és bastant crític, també, amb tot aquest... Sempre fa com molta broma amb Schoenberg i coses així, amb aquest tipus de música atonal, i sempre diu que això que dèiem, no? Només interessa els que ho fan. Clar. I...
I l'altre dia també, ell no fa gaire, deia que tot aquest moviment avantguardista, no només en la música, en general, les avantguardes té un punt de competitivitat patriarcal. Saps? Uau. O sigui, aquesta cosa de veure qui la té... Vale, més grossa, diguéssim. Saps? I que anava una mica per aquí. Aquest, no, jo faré una cosa més moderna que tu i seré encara més trencador i faré una cosa que no ha fet mai ningú, en comptes de dir, bueno, anem a fer una cosa que interessi algú. Sí. No, jo, mira, jo sóc més xulo que tu i mira, he fet una cosa encara més rara i complicada. I dius, bueno, i perquè surt aquest punt d'ego, d'artista, no? D'individualitat. I que hi ha teories que tenen, bueno, relacionen amb una societat, doncs això, molt masculinitzada. Total. O molt, amb un determinat concepte de masculinitat. Mm-hmm. I aquestes coses. Segurament tota aquesta nova musicologia més feminista, clar, potser no tindria en compte aquesta visió, no? Ja aquesta nova altra... manera de fer entesa amb altres valors, no passen per aquests, no? De... Sí. És un altre, és per sort, ens anem posant en dubte moltes coses d'aquestes. Així és. Revisem-ho tot i tant. Doncs escolta'm, va, tornem al tema. Sí, tornem al tema. Tornem al concert, que ara ja hem divagat per aquí dalt al nord. Sí, hem fet això que fem, sí. I el resum, doncs, és que sentirem en aquest concert un compositor que ve, doncs, de tota aquesta tradició que estàvem explicant i que és Lindbergh. Correcte. Que va néixer l'any 1958, o sigui que forma part de tot aquest boom dels anys 70, en plena joventut, que d'alguna manera en serà un dels protagonistes. I escolta'm, què et sembla? L'escoltem i ho compartim aquí amb les oients? Vinga, va. I és que amb aquestes sonoritats tan inquietants, sí, estem escoltant un trio amb clarinet, piano i violoncel. Mm-hmm. I és una de les formacions que escoltarem en aquest grup Barcelona 216 en aquesta ocasió. Oriol, potser estaria bé que expliquéssim també qui és aquest grup, la trajectòria, el que fan... Perquè no és del tot un grup habitual, clar, no? No està de més recordar que aquest concepte de grup o orquestra en el món de la música clàssica potser no és el que molta gent pensa quan pensa en un grup de música moderna, que és com una cosa molt, molt més estable, no? Un grup de pop rock és un grup de persones, 4, 5, 10, els que siguin... Sempre, en general, les mateixes... Sempre els mateixos i amb els mateixos instruments, més o menys. No hi ha grans variacions, però sobretot amb les mateixes persones, no? Així és. Hi ha aquí el fenomen fan, no? I aquesta... Els Beatles eren 4 i eren aquells, i si s'anava un ja no eren els Beatles. Exacte. No? En canvi, amb una orquestra això no és tan així. Els músics poden anar canviant, a més, clar, tenen trajectòries molt més llargues. I tant. I... També depèn del repertori, de l'exigència, del bagatge del músic, no? De si estàs més o menys especialitzat en aquella proposta que es programa. Clar, doncs ara anem a fer un repertori de música romàntica, o anem a fer un repertori de música del segle XX, o anem a fer un repertori de música barroca. Bueno, doncs potser no agafes els mateixos músics. Clar. I la formació no serà la mateixa. Clar. Aquella peça està escrita per... cordes i un pocs pianista, vents, un pianista, sí. O no hi ha pianista, o no hi ha vents, o és només, jo què sé. És a dir, que aquest grup no deixa de ser un paraigües, podríem dir, en el que hi cap tot en funció de la proposta que ofereixen, no? Exacte, sí. De fet, la idea és aquesta, no? Que una orquestra de música clàssica és una institució, més que un grup, no? Que té uns objectius i una direcció... I bueno, dins d'aquests objectius i aquesta direcció, els integrants van més o menys variant, tot i que, evidentment, si ja hi ha un o dos pianistes que habitualment hi treballen, acostumen a ser els mateixos. En el cas del grup Barcelona 216, es va crear el 1985. Va ser una iniciativa de l'Ernest Martínez Izquierdo i en David Albet. I el seu objectiu era difondre i normalitzar el repertori contemporani, tant el de casa nostra com a nivell internacional.
i tant de creadors més joves com més consolidats, que no, seria una mica el cas de Lindbergh, que ens ocupa avui. És un compositor internacional i consolidat avui en dia, doncs, bueno, però ens presenten la seva obra, que, com dèiem al principi, tampoc és una cosa que en general la gent doncs, coneguem molt. Clar. Encara la música d'autors actuals. Clar. En aquest cas, de fet, els músics en aquest concert seran el clarinetista Xavier Castillo, la violoncel·lista Erika Weiss i el pianista Ju a casa, perquè és en Jordi Masó. Aquest el coneixem bé, eh? Sí, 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 és granollerí. Va, recordem-ho. El pianista granollerí per excel·lència, que sí? I tant. I, de fet, és quan sona la nostra sintonia, ara, de festa, digueu, és ell el que toca. Qui m'interpreta és en Jordi, tant. Està tret d'un disc seu. Sí, sí. I un bon escriptor, també, en Jordi Masó. També ha publicat diversos contes. Ja intentarem deixar-vos algun enllaç a la pàgina web, allà al Teatre Auditori de Granollers, .cat, a la secció Viu la Clàssica, on també podeu recuperar tots els episodis anteriors. Doncs amb aquesta altra peça de Lindbergh, que també sonarà al concert, de fet les peces que hem escoltat avui, totes les seves peces, són bàsicament les que sonaran al concert. Escoltarem a Granollers, sí, sí. És el que sentirem aquí, exacte. Doncs amb això ens anem acomiadant, no? Sí, però avui, Oriol, mira, per acabar avui ho farem diferent. I t'he robat aquesta secció de la recomanació del moment. Podcast. El teu moment. Doncs em sap greu, avui ho faig jo. Clar que sí. I és que, com que hem començat l'episodi parlant, intentant donar doncs, veu també a compositores i dedicant-ho aquest mes de març al mes de les dones, doncs avui el podcast que proposo, que recomano i que em ve molt de gust compartir amb totes vosaltres és un podcast de la Montse Virgili, que es diu Les dones i els dies. No sé si el coneixes, Oriol, si doncs l'has no. escoltat mai. No, molt malament. Un podcast sobre feminisme que qüestiona temes d'ahir i d'avui i que mai et deixa indiferent, perquè doncs, és imprescindible un podcast en aquesta línia a dia d'avui. I que, deixa'm-ho dir, no deixa de ser d'aquest concepte manllevat del treball i els dies de Ziuda, no? Que, si no ho dic malament, va ser ja Gabriel Ferreter qui va doncs, fer aquests poemes i que ja té un llibre amb aquest nom. I que, doncs, qüestiona això, les dones i els dies, que són temes en el que no acabaríem avui per poder parlar i comentar amb vosaltres, i que des d'aquí doncs, el deixarem també escrit, el recomanarem, i segur que algú descobrirà un nou podcast. I tant, ja sabeu que totes les recomanacions que fem les trobareu a la pàgina web que us comentàvem abans. Així és. Doncs res més, esperem que us hagi agradat l'episodi d'avui. Nosaltres ens ho hem passat molt bé. I tant, sempre.